Jo només donar-vos les gràcies a tots per ser aquí, donar les gràcies a tothom que ha col·laborat per fer possible la realitat, per fer realitat aquest programa, i encoratjar-vos a participar tant en el programa d'activitats que organitzem del Terra Ibèrica pròpiament dit, com del Cossetans a Taula, on 22 bars o restaurants del municipi col·laboren i doncs, o bé ens presenten una tapa o bé ens presenten un menú, i crec que és el condiment ideal per posar-li el llacet a tot el que us hem preparat. Convidar-vos a que feu també extensius a tota la gent, no? Que realment doncs, comença el Festival de Terra Ibèrica i que un any més esperem que sigui un èxit de participació i de persones que s'hi puguin interessar, gent que visita el nostre municipi i la possibilitat doncs, de que sabeu que tant les representacions doncs, que es facin en català, castellà i anglès com a novetat aquest any doncs, també serà una cosa que li donarà com a municipi turístic que som doncs, un punt interessant d'interès. Moltes gràcies.
campí. I ara sí, ara de debò, començava una nova vida pel nou campí. Un campí que segurament no arribaria a massa bé. Comar! Comar! Va, som! Mira, va. Avançar-ho!